màxima autoritat del moment en la matèria, al rector de la Universitat de Lleida, l'excel·lentíssim i magnífic senyor Roberto Fernández Díaz, que alhora és el president de la Confederació de Rectors d'Universitats d'Espanya, la CRUE. Tenim tres coses que jo crec que les tenim de posar molt en valor. Primer, tenim una gran ciutat. Quan jo vaig arribar al 90 i el que tenim ara, deixeu-me que faci una mirada com si fossi des de fora, la ciutat de Lleida ha fet un progrés espectacular. S'ha presentat un estudi sobre l'impacte territorial de les universitats públiques catalanes, fet per l'Associació Catalana d'Universitats, que diu els següents números. L'activitat de les universitats públiques catalanes representa en aquest moment l'1,7% del PIB. Això vol dir 3.600 milions anuals i 60.000 llocs de treball. Nosaltres no estem a Cincinnati o no estem a Hamburg, estem a Lleida. I ens devem a la ciutat i al territori de Lleida perquè una part de la nostra docència i dels nostres coneixements conquerits a través de la investigació reverteixin directament amb les necessitats del territori.